Hola, què tal? Molt bona nit. Terrassa vol ser ciutat amiga de les persones grans. Per això l'Ajuntament presentarà a l'OMS un pla d'acció on ja estan treballant un centenar de persones d'aquest col·lectiu. Un pla que inclou propostes de millores per a la gent gran, que aquest proper mes d'octubre celebra el seu mes a la ciutat. Us ho expliquem en uns moments, abans repassem altres titulars de la jornada. La primera fase de l'esponjament de Can Anglada continua segons el termini previst. El ple ha d'aprovar tres expedients relacionats amb aquest projecte urbanístic. 8 farmàcies de Terrassa regalen xapes identificatives per a gent amb Alzheimer. Si el pacient es desorienta o es perd, qualsevol persona amb un telèfon mòbil pot escanejar el codi de la xapa. Tot a punt pel festival TNT, Terrassa Noves Tendències, amb 23 propostes escèniques que s'allargaran fins diumenge. 4 dies d'activitat intensa que arrenquen demà amb l'estrena de Tabac Rouge. L'equip masculí del Club Deportiu Terrassa busca la permanència en una divisió d'honor més exigent que mai. El conjunt de les Pedritxes, que torna a l'elit de l'hoquei, té com a principal novetat la del seu entrenador, Quique Suárez. El debut a la Lliga serà aquest diumenge al camp del Complutense. Club Natació Terrassa, Esfèric, Sant Pere Solmania i Jet debuten amb derrota a la primera jornada de bàsquet, uns resultats que ja s'han cobrat la primera víctima. Cesc Allora ha dimitit com a tècnic del natació. Com dèiem, l'Ajuntament està preparant la petició d'ingrés a la xarxa mundial de ciutats amigues de les persones grans. I és que a la ciutat hi ha més de 44.000 persones majors de 60 anys. Ciutadans i ciutadanes que aquest octubre podran gaudir d'una nova edició del mes de la gent gran amb prop d'una 60ena d'activitats, 16 més que l'any passat. L'Ajuntament de Terrassa presentarà al febrer a l'Organització Mundial de la Salut el pla d'acció que ha de servir per validar el seu ingrés a la xarxa mundial de ciutats amigues de les persones grans. D'aquesta manera, la ciutat vol que sigui públic i reconegut el seu compromís amb la gent gran. Des de fa setmanes, un centenar de persones vinculades a aquest col·lectiu analitzen des de diversos àmbits els aspectes que ajuden o perjudiquen el seu desenvolupament amb l'objectiu de proposar millores. La participació social, la mobilitat, l'accessibilitat, l'habitatge o la salut són alguns dels àmbits d'anàlisi. Creiem que Terrassa encaixa molt bé amb aquest projecte de Ciutat Amiga de les Persones Grans, que està promogut per l'Organització Mundial de la Salut, per impulsar les polítiques d'envelliment actiu a totes les generacions, entenent aquest envelliment actiu com aquest procés vital que permet envellir amb la màxima qualitat de vida possible. I el que ens agrada, sobretot, d'aquest projecte de la Ciutat Amiga de la Gent Gran, és que no tracta l'envelliment de forma aïllada, o no només se centra en les persones grans, sinó que considera que una ciutat amiga de les persones grans és una ciutat més amiga de totes les edats. Durant tot l'octubre, el col·lectiu de la gent gran podrà participar en qualsevol de les 57 activitats, 16 més que l'any passat, del programa Gent Gran en Moviment. Seran espectacles, tallers, poesia, exposicions, xerrades, teatre, cinema, música, ball i un llarguíssim etcètera. El tret de sortida serà aquest diumenge amb l'espectacle del TNT La nit es mou a la sala Fred Astaire. De la programació destaquen dues trobades d'extreballadors al Museu de la Ciència els dies 16 i 23. Al llarg del mes s'hi gravarà un documental que es projectarà al públic a finals d'any. L'acte institucional serà dijous 9, Dia Internacional de la Gent Gran, amb una conferència del catedràtic de Medicina Miquel Vilardell i el verdicte dels concursos de fotografia. Durant tot el mes, les residències de gent gran de la ciutat organitzaran jornades de portes obertes. A Terrassa hi ha censades més de 44.000 persones majors de 60 anys. Avança l'esponjament de Can Anglada amb l'aprovació de 3 nous expedients al ple de setembre que es farà demà. És molt probable que l'enderroc del bloc número 8 tiri endavant a finals d'octubre, mentre que la demolició del darrer bloc es faria durant els primers mesos de l'any que ve. La primera fase de l'esponjament de Can Anglada continua segons el termini previst. El ple de setembre ha d'aprovar 3 expedients relacionats amb aquest projecte urbanístic i, en concret, amb l'últim dels 3 blocs de pisos previstos, el número 7, després de l'enderroc del número 9, el que estava en pitjors condicions. D'una banda, el ple ha de fer l'aprovació definitiva del projecte d'expropiació per taxació conjunta dels 24 habitatges d'aquest edifici. Un segon expedient consisteix en l'aprovació d'un conveni per al cas concret d'un propietari que ha renunciat al reallotjament i que rebrà una indemnització.
El darrer tràmit és precisament l'aprovació d'un conveni tipus que en contempli aquesta situació per si algun altre propietari vol acollir-s'hi. Pel que fa al bloc número 8, queda per adquirir un habitatge i reallotjar dues famílies. Ja està redactat el projecte i s'ha tret a licitació l'enderroc. S'han obert pliques i s'hi han presentat 14 empreses. Els tècnics estan acabant de redactar l'informe per adjudicar l'obra. El més probable és que l'enderroc tiri endavant a finals d'octubre, mentre que la demolició del darrer bloc tiraria endavant durant els primers mesos de 2015. Del conjunt dels tres blocs, que serien un total de 72 habitatges, 56 ja són o han estat propietat de l'Ajuntament, perquè 24 els hem enderrocat. Ens queden per adquirir un total de 16 habitatges. Per tant, buidar, ens queden només 13 habitatges. Les negociacions amb la Generalitat per la segona fase del procés d'esponjament de Can Anglada estan força avançades. En aquest cas seran 3 blocs amb un total de 6 escales. El pressupost se situaria al voltant dels 10 milions d'euros. Ja són 7 els morts al Vallès Occidental causats per legionel·la des de l'aparició del brot, inicialment a Sabadell, tots ells amb malalties bàsiques prèvies. Des de la Generalitat es vol tranquil·litzar la població, assegurant que la situació està sota control, tot i saber-se que la setmana passada van morir 3 persones més a Ripollet. El Departament de Salut continua investigant l'origen dels brots de legionel·losi a Sabadell i a Ripollet, on s'ha comunicat que la setmana passada van morir una dona i 2 homes a causa del bacteri. Les 3 víctimes patien malalties prèvies greus o molt greus i tenien entre 63 i 87 anys. En aquests casos, sospita el Departament, haurien pogut contagiar-se del mateix brot de Sabadell, el que passa que no s'han sabut fins ara perquè estaven ingressats en 3 hospitals diferents. A Ripollet també s'ha notificat una persona ingressada i una altra que ha estat donada d'alta. Així són 7 ja els morts al Vallès Occidental causats per legionel·la des de l'aparició del brot, tots ells amb malalties bàsiques prèvies. A Sabadell el total d'afectats puja a 35, 15 dels quals han estat donats d'alta. En aquest moment no estem en condicions de dir si parlem d'un brot o de 2. Avui, dia d'avui, parlem de 2, perquè mai hem tingut una cosa així a Catalunya. Per una situació a Catalunya en què se superposin 2 brots d'aquestes característiques i amb aquesta virulència, tot i que ja fa dies que estem parlant sense casos, no havia passat mai aquí a Catalunya. Salut considera, però, que la situació està sota control i manté oberta la investigació per determinar on està exactament el focus del brot. No es descarta que apareguin nous casos fins al 30 de setembre, ja que el període d'incubació de la malaltia és de 10 dies. El departament recorda que la legionel·losi es transmet per inhalació d'aigua polvoritzada o aerosols i no de persona a persona. També que es pot veure aigua d'abastament tant públic com privat sense cap tipus de perill. El Centre Tecnològic Leitat es beneficiarà d'una part dels 8,7 milions d'euros que el govern català destinarà a impulsar l'activitat dels 6 centres tecnològics avançats de Catalunya. El Consell Executiu va acordar aquest dimarts donar suport als plans de recerca i desenvolupament d'aquests centres que promouen la recerca industrial i la transferència de tecnologia com a mecanismes per millorar la competitivitat del teixit empresarial català. Entre els centres tecnològics avançats, que rebran una part d'aquests prop de 9 milions d'euros, també hi ha el Parc Tecnològic del Vallès, ubicat a Cerdanyola. Les farmàcies de Terrassa regalen xapes identificatives per persones amb Alzheimer. És una iniciativa de la companyia Kempharma. Si el pacient es desorienta o es perd, qualsevol persona amb un smartphone pot escanejar un codi QR imprès a la xapa que la persona amb demència porta a la seva roba. El dispositiu és gratuït. De moment, un total de 8 farmàcies de Terrassa s'han adherit al projecte Código QR, endegat per la companyia farmacèutica Kern Pharma amb el suport de la Confederació Espanyola d'Associacions de Familiars amb Alzheimer. La iniciativa consisteix en unes xapes identificatives per a persones amb Alzheimer i deteriorament cognitiu lleu. Les xapes es poden adquirir de forma totalment gratuïta a les farmàcies. La idea és que si aquests malalts es desorienten o es perden, qualsevol que tingui un telèfon intel·ligent, un smartphone, pot escanejar el código QR imprès a la xapa que la persona amb aquesta demència porta a la seva roba. El dispositiu permet posteriorment accedir a les dades personals del pacient. Això és possible perquè en el moment de lliurar la xapa amb el seu codi QR a la persona afectada d'Alzheimer, el farmacèutic s'encarrega d'activar la xapa a través d'un sistema informàtic, introduint-hi el nom i un telèfon de contacte d'algun familiar. Quan detectem un malalt d'Alzheimer, que ve normalment acompanyat per algun familiar o bé el familiar, li expliquem que hi ha aquesta iniciativa,
que aleshores li podem facilitar aquest codi QR, que és una xapa que els pot posar a la camisa, a una bufanda, a el que porti de prenda exterior, i aleshores aquesta persona, si un dia s'extravia o es perd, si alguna persona se'l troba, es pot dirigir amb ell pel seu nom, perquè li posem el nom i uns números de telèfon dels familiars perquè es puguin posar en contacte amb aquesta persona. Aleshores, amb un smartphone es pot llegir el codi aquest. La campanya de Kern Pharma té previst de repartir entre totes les farmàcies d'Espanya unes 10.000 xapes amb el código QR. Es calcula que a tot el territori nacional hi ha 1,2 milions de persones afectades d'Alzheimer o deteriorament cognitiu. La Generalitat acaba de treure una nova versió del cercador de rutes Mouta. Es tracta del primer cercador de rutes a l'Estat que inclou el vehicle privat com a mode de transport, tant a l'inici com al final del recorregut, permetent així donar itineraris multimodals combinant transport públic i privat. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha tret una nova versió del cercador de rutes de la Generalitat, el Mouta. Aquesta eina permet una navegació més àgil, amb una nova interfície web i mòbil més senzilla i més ràpida per l'usuari. A més, és el primer cercador de rutes a l'Estat que inclou el vehicle privat com a mode de transport a l'inici o al final del recorregut, permetent així donar itineraris multimodals combinant el transport públic i el privat. D'aquesta manera, un ciutadà que, per exemple, viu en una urbanització on no hi ha transport públic i es vol desplaçar, ara el Mouta li podrà oferir com a alternativa agafar el seu vehicle privat fins a la parada del bus o ferroviària més propera i seguir l'itinerari en transport públic. El Mouta es pot consultar en entorn web i en entorn mòbil. El cercador de rutes es pot utilitzar per a qualsevol desplaçament dins de Barcelona, la regió metropolitana de Barcelona i la resta de Catalunya, ja que inclou tota l'oferta de transport públic del país. Aquests són els autobusos i metro de Barcelona, ferrocarrils de la Generalitat, rodalies, tramvia, autobusos de l'àrea metropolitana, autobusos de la Generalitat i els serveis de bus urbà de les principals ciutats catalanes, entre elles Terrassa i Sabadell. Tot amunt perquè aquest dijous es doni el tret de sortida del festival TNT, que enguany fa una clara aposta pel teatre d'objectes. Els 4 dies d'activitat intensa arrenquen amb un plat fort, l'estrena de Tabac Rouge, de James Thierry. Serà demà a les 9 al Teatre Principal. El certamen vol apropar les noves tendències a tots els públics. El festival TNT Terrassa Noves Tendències comença aquest dijous. Entre el 25 i el 28 de setembre es presenten un total de 23 propostes escèniques de sala i de carrer, entre les quals hi ha 13 estrenes i 13 coproduccions del CAET, el Centre d'Arts Escèniques de Terrassa. Llavors, la recepta, com que sempre és la mateixa, 2-3 espectacles que venen de fora a nivell internacional, una mica de panorama estat i molta cosa d'aquí, de Catalunya. 4 dies d'activitat intensa que arrenquen amb un dels plats forts del festival, l'estrena a l'Estat de Tabac Rouge, la darrera creació de James Thierry. Serà dijous a les 9 del vespre al Teatre Principal. Els col·lectius de la gent gran de Terrassa presenten La nit es mou, una coproducció del TNT i La sospechosa, que també s'estrena dijous a la sala de festes Fred Astaire. El Teatre d'Objecte és el protagonista de les coproduccions d'aquesta edició, on destaquen propostes com les de David Espinosa, Molt soroll per no res, Monstres, Objecte d'objectes, una recerca de la bellesa, o l'agrupació Senyor Serrano, que presenta a Terrassa un western escènic on la realitat i les seves còpies es barreixen. Altres coproduccions destacables que es podran veure als carrers de la ciutat són Thank You for Dancing, un videojoc analògic en viu, Incognito, o la proposta de Pontempié, que traslladarà l'espectador a l'Àrtic. El TNT pretén apropar les noves tendències en les arts escèniques a tots els públics, oferint preus assequibles i espectacles gratuïts. Proximitat, rigor i veracitat en la nova temporada de la televisió i la ràdio municipals. La nova programació de Canal Terrassa i la ràdio s'han presentat al Cinema Catalunya. Entre les novetats destaca un debat amb gent gran a la nit dels savis, entrevistes amb el quarto de reixa o curs dels alumnes de l'ESCAC.
El Cinema Catalunya ha acollit l'acte de presentació de la nova programació de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, un acte obert a la ciutadania. Els nous programes han començat a emetre el 15 de setembre, però ara s'ha volgut donar a conèixer les noves graelles als telespectadors i als oients. Proximitat, veracitat i rigor són les tres paraules que guien els objectius de la temporada 2014-2015. Els objectius, bàsicament, són dos. Primer, intentar aconseguir fer una televisió més propera a la ciutadania, a Terrassa, als terrassencs i a les terrassenques, i segon, continuar amb la línia de veracitat i de rigor que ja venia desenvolupant la televisió i la ràdio municipals. Per aconseguir-ho, la televisió potencia i reforça els informatius que augmenten la durada passant de 25 minuts a 40. També compten amb una renovada imatge del seu plató i infografia. Els esports tindran una secció dins les notícies. Entre les novetats destaquen un nou programa debat, La nit dels savis, 60 minuts de tertúlia amb experts i gent gran sobre temes d'actualitat, i el programa Magazine Som Aquí passa a ser setmanal i nocturn amb nous continguts i una imatge renovada. El 13 d'octubre s'estrena un altre espai conduït per Francesc Simó, el Quarto de Reixa, que oferirà entrevistes de perfil o d'actualitat. Fruit de la col·laboració d'aquesta casa i l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya, l'ESCAC, neix el programa La nit més curta. En aquest sentit, estrenarem un programa nou que serà en curs que ens ha cedit l'ESCAC. Seran tres curs cada divendres a les 11 de la nit i allà es podran veure els primers treballs dels alumnes que han passat per l'ESCAC, com ara el Quique Maillo, com ara el Juan Antonio Bayona, i que podrem gaudir a partir d'aquest proper divendres. Pel que fa a la programació i novetats de la Ràdio Municipal, que també estrena imatges, s'ha buscat una graella completa i diversa. Una de les principals novetats és el magazín El Submarí, que passa a tenir 3 hores de durada i que es pot veure simultàniament per Canal Terrassa. Més novetats són el programa Diari d'Humor, No tenim temps, d'una a dos quarts de dues del migdia, i el de divulgació científica a les Portes de Troia, dimarts de 10 a 11 de la nit. Moment ara per repassar tota l'actualitat relacionada amb l'esport de la ciutat. Ho fem amb Joan Gutiérrez. Bona nit. Diumenge arrenca la Lliga, la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba. Al llarg d'aquesta setmana coneixerem els 5 equips terrassencs a la categoria. Toca avui parlar del Club Deportiu Terrassa masculí, que torna a l'elit després d'un any jugant a la divisió d'honor B. La principal novetat del conjunt de les Pedritxes és a la banqueta. Quique Suárez busca la permanència amb una plantilla que té la joventut i la il·lusió com a principals característiques. El Club Deportiu Terrassa torna a la màxima categoria després d'un any jugant a la divisió d'honor B. És una època de canvis al Club de les Pedritxes, tant a nivell institucional, amb nova junta i l'elecció de Marià Lara com a nou president, com a nivell esportiu. Al front de l'equip masculí hi ha Quique Suárez, que substitueix Marc Barrachina. El tècnic canari, durant molts anys entrenador del Taburiente i actual seleccionador espanyol masculí sub-16, té un gran repte per endavant. No només aconseguir la permanència en una lliga de només 10 equips, sinó també el de dissenyar una estructura dins el club com a nou director tècnic d'hoquei. Son momentos de cambio y yo creo que son momentos positivos porque yo creo que es una junta directiva con muchas ganas y hay mucha gente por la labor de colaborar y de poner al Club Deportivo Terrassa deportivamente lo más alto posible. Entonces, sí, hay muchas ganas, mucha ilusión y el objetivo principal, lógicamente, va a ser mantener la categoría. Lo que, si bien es cierto que hay un objetivo también a medio plazo importante, que es crear una estructura grande de hockey en este club. Treball, sacrifici i competitivitat són els senyals d'identitat que el nou tècnic del Club Deportiu Terrassa vol transmetre als seus jugadors. Una plantilla molt jove, amb una mitjana d'edat de 21 anys. Això, però, no espanta a l'hora de competir amb els millors. Hay gente joven que está muy, muy capacitada para cosas. Yo tengo la suerte de que aquí ya hay 7 u 8 jugadores que han pasado por mis manos en categorías inferiores de la Federación Española de Hockey, de la Selección Sub-16. Eso ya me ha dado un cierto margen para conocerlos ya de antemano. Y estos chicos son capaces de muchas cosas. Esto estoy completamente seguro. Que tienen que madurar, por supuesto, para jugar en División de Honor hay que madurar. Vamos a intentar esto, que es lo que falta. Joan Elias i Xavi Solà són les baixes respecte a la temporada passada. Arriben al Club de les Pedritxes, procedents del Vallès,
Jaume Ventallol, Nani Avellaneda i Nil Sánchez. Quique Suárez també porta al primer equip jugadors del planter com Jan Lara, Ton Torrente i Xavi Soler. Després del bon paper al Campionat de Catalunya, on ha finalitzat en quarta posició, el Club Deportiu Terrassa buscarà diumenge puntuar en el seu debut a la Lliga. Serà en el difícil camp del Complutense de Madrid. Aquest cap de setmana va arrencar el bàsquet per diferents equips de la ciutat i la veritat que no molt bones notícies. La Joventut Esportiva Terrassa no va tenir un bon debut a la Copa Catalunya i diumenge va perdre per 45-57 amb el Barça Sant Feliuenc al pavelló de Can Jofresa. El conjunt que dirigeix aquesta temporada, Jordi Segura, va exhibir una bona imatge durant els tres primers quarts, on la igualtat va ser màxima amb mínims avantatges per a un i altre equip. Va ser en els darrers 10 minuts quan les visitants van mostrar la seva superioritat amb les idees més clares en atac. Van sumar 20 punts i van ensorrar qualsevol opció de victòria de la JET. Dissabte, les agarenques afrontaran el seu primer desplaçament a la competició visitant el bàsquet Almeda. Cesc Ayora ha dimitit com a tècnic de l'equip masculí del Club Natació Terrassa, una decisió irrevocable i que ha sorprès els responsables de la secció de bàsquet del Club Agarenc, ja que només es portava un partit de Lliga. Les raons són la poca sintonia entre entrenador i plantilla. El seu substitut serà Jordi Sociats, un home de la casa. L'estrena precisament de Cesc Ayora a la banqueta del Natació es va saldar amb una derrota a casa contra el Nou Badia per 67-72. Després d'uns primers 10 minuts esperançadors, el Natació es va veure superat pel seu rival en totes les facetes del joc. Les diferències no van deixar d'augmentar a mesura que passaven els minuts, fins al punt que Natació va arribar a anar 24 punts per sota en el marcador en el tercer quart. Tot i reaccionar en el darrer període, als agarencs els va faltar temps per poder acabar capgirant la situació. Tampoc van aconseguir la victòria els altres dos representants locals de la primera catalana. El Sant Pere Somalia va caure de 19 punts, 81-62 a la pista de la Salle Horta, mentre que l'Esfèric va perdre en el seu desplaçament a Calafell per 57-56. Tampoc hi va haver una bona estrena, com dèiem, a la primera catalana amb derrotes dels tres equips terrassencs. El Natació jugava a casa, era una informació que feien referència a la jornada de bàsquet. Parlem a continuació de l'actualitat referent al pàdel, perquè el Club Natació Terrassa ja compta amb un nou coordinador de pàdel. Es tracta de Jordi Vila, que substitueix en el càrrec a Carles Gonfaus. El Club Natació Terrassa està acollint la sisena prova del circuit PadelCat, el circuit amateur de referència d'aquest esport a Catalunya i que compta amb un total de 7 proves i una final màster. Fins dissabte, 130 parelles competiran en les categories masculina, femenina i mixta. Aquest torneig significa l'estrena de Jordi Vila com a nou coordinador de la secció de pàdel del Natació, en substitució de Carles Gonfaus. Vila, que en la seva etapa com a jugador professional de tennis va situar-se en el top 200 de l'ATP, ha estat durant 15 anys entrenador, director tècnic de tennis i capità de la Copa Davis de la Federació Andorrana. Com a monitor de pàdel, aquest biguetà de 43 anys busca incrementar l'activitat d'aquest esport al seu nou club. Principalment que la gent s'ho passi bé i cada cop fer més activitats, més tornejos a tots els nivells, que la gent realment estigui satisfeta per els tornejos que es fan al club i que tothom pugui jugar el màxim possible i que la gent sobretot s'ho passi bé. L'organització del circuit PadelCat és un clar exemple de la importància que està adquirint el pàdel al Club Natació Terrassa, ja que la seva secció és una de les més dinàmiques a l'entitat. Diumenge es va celebrar la 15a edició de la Taga Evo 2040 de Sant Joan de les Abadesses, una de les curses de muntanya més exigents de Catalunya, amb la participació de 440 corredors. Els atletes inscrits en la categoria absoluta havien d'afrontar 26 quilòmetres amb un desnivell positiu acumulat de prop de 1.900 metres. El matadeparenc Pere Orell, guanyador de la Marató de la Mona el mes de juny, també es va fer amb el triomf de la cursa de la Taga. Orell va fer el recorregut en 2 hores 34 minuts i 7 segons. La prova va ser una lluita aferrissada amb Eric Molla, que va passar segon per la línia de meta a només 13 segons del vencedor, i amb Josep Maria Pijuan, que va acabar completant el podi. Orell, que no arribava al 100% a la cursa, es mostrava content per la victòria
i assenyalava quina havia estat l'estratègia a seguir davant dels seus màxims rivals. No he pogut entrenar l'última setmana i a part he tingut gastroenteritis els dos últims dies i a la sortida han sortit una miqueta més forts que jo, m'han anat traient i jo a base de ser una mica tossut, no rendir-me, els he pogut anar remuntant el tros de caminar. A la cresta m'he apropat ja més i a dalt al cim he vist que em portava l'Eric un minut i mig i el... ah, no sé el nom, bueno. I bueno, els he anat remuntant sobretot baixant, a l'Eric l'he atrapat a uns 5 quilòmetres de meta i hem anat frec a frec, els dos ens faltaven les forces, però al final he fet un esforç titànic al final, l'he pogut treure una miqueta i ha sigut arribar agonitzant. Abans, o durant aquesta setmana, hem parlat de diferents curses. Laura, vam parlar dilluns de la cursa de la dona, 5 quilòmetres, aquí són 26 per muntanya, amb un desnivell de 1.900 metres. Són per uns quants que hi estan preparats, eh? Sí, sí. Recordem que la setmana que ve hi ha la Vallès Drag Race, el proper cada setmana, que aquí també hi haurà una bona mostra de l'exigència, tant pels que fan bicicleta de muntanya com també els que fan cursa. Molt bé, ja ens en parlaràs d'aquesta cursa, Joan. I tant, en parlarem. Setmana que ve. Que vagi bé, fins demà. Doncs aquí posem el punt final a l'informatiu. Ja saben que tenen més notícies al terrassadigital.cat i a través del Facebook i el Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per la seva atenció i fins demà, que vagi molt bé.